Bé, bon dia. La xerrada d'avui és la xerrada que vam dir que faríem sobre alletament matern, d'acord? I el títol de la xerrada era lactància materna de la teoria a la pràctica diària. No pretén ser una xerrada exhaustiva sobre alletament matern, que seria molt difícil, sobre qualsevol tema ja és difícil fer una xerrada molt exhaustiva, però era per intentar repassar dos o tres, en aquest cas, conceptes que crec que a la consulta ens poden ajudar, d'acord? Parlarem d'aquestes tres coses, de lo que és la col·locació al pit, de lo que és el deslletament i de lo que són els recursos a la xarxa, vale? De lo que seria la col·locació al pit, intentem fer alguna petita aport o alguna petita pinzellada sobre allò que en diem el tipus d'agafada, no? De tipus d'agafada al pit podríem considerar que n'hi ha dos, una que seria l'espontània i una altra que seria la dirigida. Aquí podeu veure un exemple de cada una. Això seria una agafada espontània, aquella que fa el nounat espontàniament quan acaba de néixer, si se li respecten i se li permet que les seves potencialitats les pugui expressar. Això vol dir que si nosaltres podem deixar el nadó, una vegada surt de la mare, damunt de la panxa de la mare o col·locat entre els pits de la mare, i deixem aquí mantenint una temperatura adequada i no interferint en res amb aquest inici de relació, el nadó es calcula que en 5, 10, 15, 40, 50 minuts o una hora es recol·locarà de tal manera que arribarà espontàniament a col·locar-se al pit. D'acord? Tot el que no sigui aquesta agafada inicial o espontània ho podríem considerar una agafada dirigida. O sigui, nosaltres instruïm i donem eines a la mare i al nadó el col·loquem en una posició perquè es pugui agafar més fàcilment al pit. D'acord? Un dels motius d'intentar aclarir aquest tipus de dubtes va ser el fet de que publiquéssim aquesta guia, ara ja fa 3 anys, crec que va ser quan la vam publicar, i dins d'aquesta guia, que quan clicareu a la presentació veieu que surt una maneta, vol dir que està linkada aquí, per tant, si no disposeu de la guia sempre la podeu trobar aquí. Un dels apartats que vam dedicar bastant extens va ser a la col·locació i a el que en diríem l'agafada dirigida per part del professional. D'acord? He intentat rescatar 3 o 4 diapos sobre coses concretes que hi ha a la guia, que crec que són bàsiques o molt importants a l'hora de donar consell a la consulta. Primera, que valorar el que és el tamany del pit, d'acord? Mares amb el pit molt petit, per entendre'ns, amb un pit ja més gran o amb un pit aquesta d'aquí intenta marcar-me que és un pit voluminós, requeriran que el nadó, a la lactant o a la nadó, els col·loquem amb diferents inclinacions. I la idea de pintar aquestes línies és per entendre que el mugró hauria de poder quedar encarat i imaginar-nos que segueix una línia que surt per la coroneta del cap del nadó. Llavors faríem que aquesta agafada sigués en part ja inicialment correcta, d'acord? És important això, o sigui, no podem col·locar amb una mare que té un pit molt gran, col·locar-lo d'aquesta manera al nadó, o sigui, a 90 graus, com si haguéssim d'aquest pit, perquè l'únic que estarem fent és doblegar el mugró i això pot condicionar doncs una agafada o una presa dolorosa i que hi hagi una mala transferència de llet, d'acord? I la segona cosa important, a part de valorar això d'aquí, és explicar a les mares que és diferent l'hora de, el moment d'oferir el pit depenent de la posició que estem adoptant amb el nadó o la nadó. O sigui, el que en diem fer un sàndwich per ajudar a que el pit sigui més dominable i que per tant puguem dominar la punta, el mugró i l'areola i encarar-lo allà on volem, serà diferent si fem un tipus de posició o si en fem un altre. Per simplificar moltíssim, quan farem un cavallet, d'acord, la posició de sentada, assegut, o cavallet o dancer, que també en diuen, no? Farem sempre un sàndwich en forma de C, d'acord?
I en canvi, amb la resta de posicions, ja sigui amb la posició de bressol, o bressol directe, o bressol creuat, o quan la mare està estirada al llit i el nadó també està cara a cara amb la mare, el que farem és fer aquest sàndwich en forma de U. Per què? Ja ho sabem tots i totes, però quan el nadó o la nadó està estirat en aquesta posició, la boca va de dalt a baix. En canvi, quan el nadó aquí està assegut, la boca va de costat a costat. Per tant, té sentit que aquest sàndwich sigui d'aquesta manera perquè la boca aquí va de costat a costat i en canvi aquí va de dalt a baix. És com intentar ficar-se un entrepà a la boca erròniament, no? No entrarà de cap manera, per entendre'ns, no? Dos o tres detalls perquè vegueu les coses més importants a l'hora d'intentar col·locar el pit. Aquí la mare aquesta està fent una posició de bressol, perquè el nen està com en posició de bressol, com si el volgués bressar, d'acord? A braços, la clàssica, i en diem que fa una posició de bressol creuada perquè amb aquest braç, que és el que dominarà, va a buscar el pit contrari, d'acord? Sempre explico a les mares que és molt més fàcil fer aquesta posició creuada que no fer des d'aquest colze intentar que el nen s'agafi al pit aquest d'aquí, o sigui, un bressol directe, d'acord? Aquí, si la mare té prou tetraça i ho aprendrà ràpid, li ensenyem a agafar bé el clatell del nadó, veureu que és molt fàcil aproximar-lo al pit. Fixeu-vos que com que el nadó està estirat, la boca va de dalt a baix i per tant la mare està fent un sàndwich que va just de dalt a baix. El pot fer amb la mà des de dalt o el pot fer amb la mà des de sota. Depèn de com sigui el pit, del volum, la mà des de sota també és útil, però a vegades, si el pit no és massa gran, pot xocar la mà amb la barbeta del nen i és complicat. Per tant, fer-ho des de dalt sempre et deixa tot aquest camp lliure perquè puguis fer aquesta aproximació. Vale? Fixeu-vos on agafem el nadó. No toquem per a res el cap, sempre estem agafant des del clatell. I aquestes fotos, aquests dibuixos, que els vam treure d'unes fotos reals que vam fer, d'acord? Estan fetes expressament per això, perquè veiem que aquesta mà està col·locada just on toca, que el sàndwich està correctament fet, d'acord? I que el nadó, a més, està alineat, o sigui, tenim una orella, un braç i una cuixa. No tenim el nadó, ho veurem més endavant en un vídeo que també us presentarem, no tenim el nadó ben col·locat, però amb la panxa mirant al sostre, sinó que el tenim totalment alineats, d'acord? Una de les altres posicions que expliquem a la consulta és la posició de rugby, d'acord? Aquí veieu el rugby clàssic i aquí veuríem un parell de maneres de rugby que en diem modificades, d'acord? I aquí, com que el nadó està estirat, per tant la boca va de dalt a baix, tornem a fer el sàndwich vertical en forma d'U, d'acord? Aquesta posició l'explico molt sovint a la consulta, més que aquesta d'aquí, perquè a la mare li dona un lloc on descarregar el nadó i, per tant, que li sigui més fàcil l'agafada. Si la mare disposa d'una taula i la pot cobrir una miqueteta i el nadó el sap deixar damunt de la taula i enganxar bé pel que és el clatell, se'l podrà aproximar molt fàcilment. Vinga, anem a repassar. Veieu que la mà està col·locada just al clatell, d'acord? No està col·locada tocant el cap. Si toquem el cap, el que farem és flexionar tot el cap i, per tant, obstruirem la via aèria i no hi haurà manera que agafi el mugró. En canvi, si apretem des d'aquí, just al clatell i a les espatlles, el cap deflexionarà enrere, que és la manera normal amb els quals bevem tots un got d'aigua o bevem una Coca-Cola, el que vulgueu, d'acord? Fixeu-vos que, a part, el nadó no l'han ficat horitzontal, encarat directe a la mare, sinó que li han donat l'angle que toca. Veieu que l'han ficat angulat perquè la mare li penja el pit i per tant ha de seguir aquella línia que havíem dit, no? D'acord? Aquesta línia no seria correcta, en canvi, aquesta línia d'aquí seria la correcta. Això fa que al principi les mares vegin que l'agafada és com una mica rara, però una vegada si l'han col·locat al nadó i el nadó ha obert molt bé la boca i ha deflexionat i el poden encastar, queden comodíssimes amb la posició. I fixeu-vos que si té una mica de traça, pot inclús deixar una mà en repòs i a la llarga inclús aquesta mà també la podria deixar perquè amb el pit i la taula pot controlar el moviment del nadó. Dale.
amb la posició de cavaller, que és la tercera, que normalment explico també a la consulta, aquí recordem que el nadó està assegut i per tant la seva boca va de costat a costat, o sigui la boca va en horitzontal, farem el que en diem el sàndwich en forma de C, d'acord? Recomano a les mares que amb la mà amb la que són més destres, amb la que escriuen, agafin el que és el clatell per poder-lo dominar bé. Fixeu-vos que fa un sàndwich correcte, la mà està col·locada just al clatell, no estem tocant en cap moment res del cap, sinó el que faríem és flexionar-lo, taparíem a via aèria i per tant forçaríem la boca que anés cap baix i estires el mugró. En canvi així el que fa és calçar la barbeta cap aquí, deflexionar el cap i obrir la via aèria. D'acord? I en aquest cas veieu que tampoc fiquem el nadó molt amb 90 graus, sinó que intentem ficar el nadó. Una manera fàcil de dir-los és que pugui el nadó, quan està agafat al pit, a la popa, que li pugui mirar als ulls de la mare. Si pot fer això d'aquí, realment estarà super deflexionat, tindrà la boca molt agafada, molt introduïda, perdó, hasta farà una agafada simètrica del tot, perquè calçarà aquí i no veurem res d'areola, i potser aquí darrere en veurem una mica, i estarà ben orientat. Vale. Hi ha una guia que hem fet unes mares, ara no em voldria equivocar, crec que són colombianes, no? I que vaig trobar doncs, fa uns mesos, molt senzilla, però a mi em sembla molt didàctica per les mares a la consulta, que pot ser un bon referent. No? I el que ens explica és que sapiguem identificar, d'acord, el que és el polze i el dit índex, perquè aquests polze i dit índex el que farem és col·locar-los al clatell, res de tocar el cap, d'acord? Els obrirem bé, els col·locarem al clatell i una vegada tinguem col·locat el que farem és intentar fer l'aproximació. I això us ho fico aquí amb un GIF perquè vegueu les passes, no? Identifiquem la mà, separem bé, col·loquem el clatell i una vegada col·locat acabem de fer el que seria l'agafada dirigida. Vale. Hi ha més dibuixos amb aquesta guia, la teniu al final com a referència també per si la voleu veure i està carregada en diverses pàgines, us donarem la referència, que ens expliquen com fer la presentació. No ficarem el mugró a la boca ni en aquesta zona d'aquí, sinó que el ficarem justament al nas o una mica sota del nas perquè el nen o la nena es vegin obligats a tirar molt enrere, a deflexionar. Aquí s'intueix la mà de la mare, que l'únic que farà és apretar per aquesta zona d'aquí perquè deflexioni molt el cap i, per tant, calçar aquí i acabar de menjar tot el mugró i l'areola i fer una agafada correcta. Que serà una agafada correcta si clarament hi ha una millora a l'hora de sentir molèsties o dolor a no sentir-ne, que seria la causa més freqüent de consulta que tenim a l'atenció primària. I també ens fan un dibuix per recordar que l'alineació, l'alineament de lo que és l'orella, el braç i la cuixa són superimportants per aproximar. Fixeu-vos que mai toquen el cap, sempre estan ficant la mà al clatell. Això al principi els sembla complicat a les mares, però amb dos o tres vegades agafen la confiança i realment dominen el nadó. Hi ha un altre dibuix que fiquen, vegeu com està molt ben col·locada la mà, on diuen que finalment el que pots fer és descarregar-te el que seria la zona de la pelvis o els malucs entre els braços, entre una cama, entre el braç, cada cama penjant per un costat, però bueno, aquesta posició final jo crec que es pot improvisar més, lo important és fer molt bé aquesta entrada i que quedi alineat d'aquesta manera. D'acord? Vinga, a veure si carrega el vídeo. Aquest és un vídeo que vam gravar nosaltres fa temps, que no està obert a la xarxa perquè era un com a més privat per ensenyar-lo a la consulta i que us el fico perquè el pugueu veure. D'acord? Espera que... Aquí veiem... D'acord? A veure... Aquí veiem, tirem enrere un momentet. Vale. Veieu com estem fent el sàndwich? Pot donar la sensació de que estic agafant malament el pit, no? Que en teoria si està de dalt a baix s'hauria d'agafar amb una forma de U, no tan C com estic fent jo. Però el nen està una miqueteta girat i per tant intento orientar-li perquè li quedi bé l'entrada. D'acord? Fixeu-vos on presentem el mugró, que el fiquem just a sota del nas, entre el que seria la part del llavi i el nas, i on tinc jo col·locada la mà. Vale? El clatell no toquem per res al cap.
I quan obre, el que fem és aquesta col·locació, que pot semblar molt agressiva, però veieu que no hi ha hagut cap queixa, per entendre'ns, i segueix col·locant aquí. Mai faig o mai hauríem de fer cap forçament del cap, perquè si no el que estarem fent és tapar el nas, les vies aèries. Vale. No és un vídeo perfecte, me l'he estat remirant, hi ha algunes petites coses que m'agradaria haver millorat, però que jo crec que és molt il·lustratiu per entendre que aquesta aproximació des d'aquest punt. Vale. Vale. Aquesta recol·locació del llavi no la solen fer tant, abans la feia més, vale? I tot és perquè vegueu que està movent ja tota la zona del masseter, no? De l'articulació, i no tant aquí baix. D'acord? Veus que té una boca superoberta, perfecte. I ara no sé per què s'ha penjat això. Vale. Canvio la mà. D'acord? Vale. I després que aquí en algun moment encara fa una miqueta de moviment, però i ara li deixo a la mare que se'l col·loqui ella, al principi no té massa traça, però veuràs com a poc a poc perquè obre el cap. Li ha de fer a la zona de l'espatlla, no, si no, és una mica flexió. De molèstia és quan tu li pots fer la rotació de cadena una mica. Vale? Perquè el teu mugró quedi alineat i surti per aquí. Vale. O sigui, si la tinguessis des de dalt, seria la cosa que el mugró doblegaria. Fiquem mal alineat, perquè la deixa com a menys alineada per tant, intentem que estigui amb el seu correneta. No? No. És un pla des de dalt i costa de dalt. Però no hi ha dolor. Si hi ha dolor, retirem. Sobretot no, ara el marcador és el dolor. I ara ja fa més, fa encara una mica aquí, però ja comença a moure més aquesta zona d'aquí. Està alineada, té l'orella, el braç i la cuixa, està totalment pegada amb tu, o sigui, no la tenim. Per tant, no hauríem de fer mai això que farem ara. No la tenim així, eh? Sí, no la tenim arquejada. Sí, amb la panxa amunt, perquè si no ens farà palanca, aquí. Perquè si no, sempre t'estàs tirant. D'acord. En canvi, si la tenim així. Ben alineada i amb l'espatlla ben apretada perquè el cap i de flexió. I despulladeta perquè hi hagi contacte. I el contacte uh-huh. amb pell, evidentment, que és bàsic. Vale? Espera que... I us en porto un altre que també ja fa molts anys que el tenim aquest, que també es pot trobar a la xarxa, d'acord? Aquí ens parla que és un nen de 28 hores de vida i li fan una assistència a l'alletament, d'acord? I aquí veureu el Martí. Nice and snug here. Okay. Vale, fixeu-vos que la mare ja li hem explicat que ha de ficar sempre la mà al clatell, no tocarem per a res el cap, d'acord? Aquí en aquest cas té un coixí, però aquest coixí no ha de condicionar com ens ficarem, sinó que primer col·locarem el nadó i una vegada col·locat ficarem el coixí perquè ens acabi de donar el suport. No serà la base el coixí i nosaltres ens adaptarem amb aquest coixí. És al revés, d'acord? So if you'd like to do cross cradle, get your hand supporting your breast. The big sister is going to help us. And then you're going to just gently run the nipple on these upper lip and wait for him to open wide. Wait for him to open nice and wide, and then bring him in from his back. Okay, now it could be a little... Heu vist l'entrada que fa, d'acord? Mai doblegant el cap, sempre empenyent des d'aquí, des de les espatlles i el clatell, perquè faci una agafada, en aquest cas asimètrica, d'acord? I ara ho farà la llevadora o l'infermera. Just nice and snug here. Okay, so if you'd like to do cross cradle, get your hand supporting your breast. The big sister is going to help us. And then you're going to just gently run the nipple on these upper lip and wait for him to open wide. Wait for him to open nice and wide. And then bring him in from his back. Okay, now it could be a... Let's let him come off because that wasn't as good as it could have been and he says also. So run the nipple on slowly. And deeper from the back and squeeze the breast. Squeeze as he comes on. So it's not my hands in there but your hands. Fixeu-vos que està la mà col·locada aquí, en cap moment toca el cap, el nen està super alineat, tant amb el volum de pit que és considerable, o sigui, no està cap dalt, sinó que està alineat. There. You see how the chin drops down and falls? Aquest moviment de l'orella, el braç i tot. There. Try the compression now, get a good hand for the breast. Es pot tenir, and get the així, milk flowing. There's a milk flowing. A les mares a veure la imatge, no? I és molt més fàcil d'entendre.
Fins aquí seria la primera part de les tres coses que us volem explicar i ara parlarem una miqueteta del segon apartat, que seria el deslletament, i el farà la Núria Palència. Hola, molt bones a tots. Espero que se'm senti bé també. Doncs jo us parlaré del deslletament. El deslletament ho vam trobar important amb el Ramon de comentar-ho, doncs perquè actualment hi ha lletaments també que són més llargs i hi ha moments en què a la consulta es comença a donar una demanda freqüentment del deslletament, no? Ho podem trobar a vegades amb la consulta típica d'alletament o bé també quan estem fent les revisions del programa del nen sa, no? I creiem que és molt lícit voler deixar de donar el pit, i les mares poden necessitar tant el suport per començar un bon alletament com per deixar-lo el més respectuosament possible. Llavors, de motius de deslletament n'hi ha molt diversos, no? Un pot ser de tornada a la feina, vale? Que hi ha famílies o mares que volen fer un deslletament només parcial, o a vegades decideixen fer un deslletament total. Això després ho comento. De vegades també pot haver un altre motiu de deslletament, pot ser una nova gestació, que per creences hi ha gent que es pensa que és necessària el deslletar, però realment no ho és. I no hi ha cap problema amb que hi hagi famílies que facin tàndem, però hi ha mares que prefereixen parar quan hi ha una nova gestació. També un altre motiu de deslletament pot estar una agitació de l'alletament. No sé si n'heu sentit parlar de l'agitació de l'alletament, però es dona més sovint del que ens pensem quan hi ha un alletament en tàndem, quan hi ha un nounat i el nen gran continua fent alletament. Hi ha mares que ho viuen molt bé, però en canvi hi ha mares que viuen com un rebuig cap al fill gran. I això amb elles els fa sentir molt malament, perquè és un conflicte intern, desitjarien alletar els dos, però inconscientment senten aquest neguit quan alleten el gran, no? I llavors és important també saber-les escoltar i saber-les dir que pot passar i que de vegades és transitori i de vegades ho han de deixar l'alletament del nen gran. Un altre motiu de deslletament pot ser el cansament o esgotament matern, val? O bé pressions externes, que poden ser per les famílies, pels familiars, no? Familiars que ells tenen altres creences d'altres moments i pensen que ja és hora de deixar-ho, o per motius socials o pressions mèdiques. De vegades hi ha algun consell d'algun professional que no és el més adequat en aquells moments, com per exemple a vegades inclús amb una mastitis, no? que hi hagi una recomanació de deslletament quan no toque. A veure. Vale. Llavors, per això creiem que cal tenir eines per poder donar un bon consell a aquestes mares. Vale? I hem de ser molt conscients de que no es tracta només de retirar la popa. Doncs així no estaria correctament dit un deslletament, sinó que s'hauria de dir més aviat un destetament o despopament, ja que no retirem només la llet, sinó que retirem tot allò que implica la lactància i el pit. Val? Llavors, també és molt important, davant de la demanda de la mare, que ella sàpiga distingir entre la pressió externa que sent o els seus sentiments propis. Si realment ella desitja fer aquest deslletament o bé són pressions externes les que la duen a portar-ho a terme. Es recomana, evidentment, que sigui un deslletament lent i gradual. Cal tenir molta paciència, empatia amb el nadó o amb el nen, i comprensió durant tot el procés.
perquè moltes vegades no coincideix amb les nostres expectatives i no, de vegades no és tan fàcil com podria semblar. També és important tenir en compte que no coincideixi amb altres canvis de l'infant, com pot ser l'inici de l'escola bressol, o que retirem els bolquers, o un canvi de domicili, o el naixement d'algun germanet. I llavors el més important també és que no li estiguem oferint, però tampoc li neguem el pit quan el demane. Llavors, és un procés que si n'haureu vist a la consulta, que pot durar de dies o bé mesos, des de quan ens ho plantegem, no? I com tots els processos, no és un procés lineal. És un canvi també en la manera de relacionar-se la mare i el fill. És un període en el que el nen i la mare abandonen el pit progressivament i aprenen altres maneres de relacionar-se, val? Pues de calmar-se, de consolar-se i de confrontar-se. De confortar-se, pues, a través de contes o de passar altres estones de més contacte. Hem de tenir present que no es tracta de deslletament quan el nadó rebutja el pit de manera molt puntual o de vegades pot fer una vaga d'alletament. I tampoc ho són les fluctuacions de la demanda que pot experimentar l'alletament. Llavors, sí que es tracta d'un deslletament quan l'infant ho fa espontàniament i de manera gradual, ell deixa el pit. Aquest és l'anomenat deslletament espontani o natural. I en canvi també hi ha el deslletament induït, que és quan la mare és qui decideix deixar-ho gradualment o de manera abrupta. El deslletament espontani o natural, segons el desenvolupament dels infants, s'acostuma a donar entre els 2 i 3 anys, que és quan va desapareixent la necessitat de succió. I antropològicament està més descrita entre els 2 als 7 anys. Cal respectar la decisió de l'infant en el deslletament natural i en el deslletament induït per la mare també haurem de respectar-nos amb la nostra decisió. La mare, en un deslletament espontani, pot patir un dol perquè ella no ha estat qui l'ha decidit. En canvi, un deslletament induït pot ser un deslletament parcial o bé total. I això depèn de les necessitats de cada família o de cada moment, no? El parcial es podria donar quan, per la incorporació de la mare a la feina, necessita treure algunes de les preses, val? O bé quan et demanen també un deslletament nocturn per esgotament de la mare, no? Això serien 2 tipus de deslletament induït però parcial. Aquest deslletament parcial és millor no retirar les preses seguides i anar-ne retirant cada 3 o 4 dies una d'elles, per tal també de donar temps que la producció làctea de la mare es reguli i no li doni complicacions. Què ens passa també quan hi ha aquests deslletaments? Doncs que afloren moltíssimes emocions, val? Tant en el nadó com en la mare. Val? En la mare podem detectar, o elles poden detectar, que presenten tristor, se senten culpables, avergonyides, o a vegades senten un alleujament, perquè estan doncs, molt, molt esgotades. Les emocions de l'infant, en canvi, poden ser d'incertesa, perquè no entenen ben bé què passa, de por, de ràbia, frustració, tristesa, abandonament o pèrdua. Vale? De vegades, com a mares, tenim molt clara la teoria, però viure-ho és molt diferent i potser no és com ens ho havíem imaginat. De vegades hi ha mares a la consulta que t'ho demanen, els ho comentes, els ho expliques, però et diuen és que no ho aconseguim, eh? Doncs de vegades cal afluixar el ritme i cal respectar també una mica el ritme de l'infant i anar fent.
Llavors, la lactància, com tots sabem, hi ha tres components importants: la nutricional, l'afectiu i el d'hàbit. I cadascun d'aquests els haurem de substituir. Per exemple, quan es tractin preses, sobretot nutricionals, hem d'intentar cobrir i anticipar la gana i la set d'aquell infant, no? Quan es tracta d'un component afectiu, hem de mantenir la nutrició afectiva a través de jocs de falda, de contes, de pessigolles, de contacte. I el component d'habitud és el més difícil, perquè hi ha moments durant el dia que sempre hi ha pit i els hem de saber detectar. Com podem ajudar la mare pel deslletament que sigui més respectuós? Doncs explicant-li que s'han de respectar el ritme i la tolerància, que pot aplaçar les preses o escurçar-les. Per exemple, el tema d'aplaçar preses, doncs si en un moment que estem fent deslletament parcial o deslletament total, l'infant demana el pit fora de casa i la mare ja considera que no li ve massa de gust fer-ho fora de casa, doncs pot plantejar-li de dir: mira, ara no en farem aquí al parc. Quan arribem a casa, el primer que farem serà fer una presa i estarem junts i ho farem, no? O escurçar-les, no? De dir: bueno, la comencem, però no deixem fins que ell acabi, sinó intentar distreure'l o canviar-li l'atenció per acabar la presa més aviat. També quan estem fent això, es pot anar retirant una presa cada setmana. No es pot fer totes les preses del dia. Llavors, considerem que hem tret una presa quan l'infant ja no la recorda, quan ja no la demana. I hem de començar traient sempre les menys transcendents pel nen. La mare pot donar una explicació molt breu i no negar si el nen és petit. A vegades ens trobem que si neguem aquella presa, el que passa és que a major negativa, major demanda. ¿Vale? Tenir clar que si un nen demana és perquè ho necessita, ¿vale? No és per fer la punyeta. I hem de saber anticipar-nos i evitar que demani. No es recomana mai tampoc dir-li que li traiem la popa perquè s'ha fet gran o perquè va a l'escola, perquè llavors el que estem fent és passar la responsabilitat del deslletament al nen. I en canvi, la realitat és que és la mare qui vol deslletar aquell infant. I res, que sempre es pot recular i no passa res i després tornar a iniciar el deslletament. Coses que hem de tenir en compte i que no hem de fer mai. Mai hem de mentir a l'hora de treure el pit. Mai es recomana absentar-se uns dies per deslletar. El deslletament brusc està desaconsellat també. Ridiculitzar el nen quan demana pit no és una bona actitud. I tampoc es recomana posar alguna cosa desagradable al mugró. Vale? El deslletament és una decisió lliure que obre una porta a una nova etapa, en un canvi en la relació. S'ha de mirar molt què hi ha darrere de cada presa, si realment aquella presa és per contacte o realment és perquè té gana, i llavors buscar què li oferim com a substitut d'aquella presa. També, a partir dels 3 anys, és més fàcil deslletar perquè es pot començar a pactar, però complint-li allò que diem, no? L'edat dels 2 anys, que a vegades hi ha mares que s'ho plantegen com a moment de deslletament, a vegades no és una molt bona edat per fer-ho, perquè hi ha una crisi d'alletament dels 2 anys i de vegades pot ser més costós. Hi ha mares que ens poden demanar un deslletament nocturn, o famílies, i res, explicar-los que la son és un procés evolutiu, que fins cap als 2 anys i mig o els 3 anys i mig els infants habitualment no dormen tota la nit i que com a mínim hauríem d'esperar que aquests nens tinguessin entre 15 i 18 mesos
per fer un deslletament nocturn per assegurar que no es desperti per gana. El deslletament nocturn, a més, quasi sempre necessita l'ajuda de la parella i cal ser coherent. Primer, hem de trencar també l'associació popa dormir. Intentar doncs, que no s'adormi prenent el pit, intentant fent un conte o qualsevol altra cosa, activitat que pot fer la parella. No? I podem començar també traient la migdiada, fent servir doncs, una cadireta, un balancí o portejant. Com podem veure que estem fent un deslletament massa de pressa? Doncs de vegades, quan fem un deslletament massa de pressa, la demanda pot ser molt més activa durant el dia i reclama la mare, no? Mare, no marxis, no? També podem notar regressions en el comportament. Nens que a vegades se'ls havia tret el bolquer i encara continuaven amb l'alletament matern, doncs de vegades poden donar-se una regressió. Pot ser que el nen estigui més agressiu o que hi hagi quequeig, o que ens demanin més sovint un objecte transicional. Poden augmentar els despertars nocturns o pot haver l'aparició de noves pors. Si només observem algun canvi d'aquests, pot ser que no sigui pel deslletament, però si n'apareixen diversos, doncs hem de pensar que no estiguem anant massa ràpid. Podem abaixar el ritme, però no cal aturar-ho. Podem anar més lents i de vegades és suficient. El deslletament ideal és el que es dona de manera lenta i progressiva, atenent les necessitats del nadó i de la mare. Penseu que cada deslletament és únic i que mare i nadó han d'estar molt agraïts per haver pogut fer un alletament i el vincle que aquest els ha permès crear. Hi ha famílies o mares que quan acaben el deslletament doncs, fan un escrit agraint a aquell alletament, no? com ha anat, per fer un tancament d'aquesta etapa vital. Res, també comentar-vos que hi ha material de suport que podeu trobar o podeu recomanar, com per exemple són contes. No? Hi ha el conte que es titula Què fan les tetes quan dormen? O el de la teta cansada. Aquests dos sobretot els poden utilitzar per el deslletament nocturn. Després hi ha el de la festeta de la Miriam Tirado, que aquest doncs és fer una festa per acabar amb l'alletament, no? Quan ja són nens més grans i ho pots pactar. Pots pactar la data i pots fer una festa i inclús preparar-la conjuntament amb l'infant. No? També n'hi ha un altre que es diu La Volteta al Món i també doncs, parla dels deslletaments a diferents llocs del món. No? Com es donen. I res, ara us torno a deixar amb el Ramon perquè us acabarà de parlar dels recursos que podem trobar a la xarxa. Molt bé, perfecte. Bueno, i acabem aquesta tercera part de la presentació que no serà massa extensa i m'agradaria doncs, explicar algunes coses interessants per recordar que tenim material sempre a l'abast, no? Que a vegades no hi pensem o creiem que a la consulta no hi ha temps per explicar-ho, però sí que es pot donar aquesta informació a les famílies. No? Bueno, directament estem fent propaganda de la web que fem des de Popetaines, no? Perquè creiem que hi ha molt material i de molt interès per donar suport a les mares, no? Amb els dubtes que tinguin, ja sigui amb guies durant l'alletament, com en el moment de l'alimentació complementària, amb la criança o altres coses. No? Veieu que està la maneta aquí marcada, per tant, quan tingueu la presentació, si cliqueu, se us obrirà directament la plana i podreu accedir-hi. Val? No parlarem potser dels recursos de la xarxa, que gairebé ja tothom coneix, però farem esment de dos o tres cosetes que últimament han aparegut. No? Interessantíssim aquest que ha fet l'AELAMA, d'acord, de la qual tenim una representant entre nosaltres, la Carme, val? I que ha fet un nom díptic, sinó una infografia amb el que seria la llet, no? La composició de la llet, les propietats de la llet, què ens aporta la llet,
com combinar l'alletament amb la introducció de l'alimentació complementària, tota una sèrie de coses, que està en castellà i també està en català. La que està en castellà ja l'ha linkificat, la que està en català no l'he trobat, però bueno, segurament es pot aconseguir. Interessantíssim i molt fàcil d'explicar a la consulta a les mares. No? Una altra eina que a vegades no utilitzem molt i pensem que hi és, no? L'Espanyola de Pediatria, el seu comitè de nutrició de l'atenció materna de l'Espanyola de Pediatria, té un apartat, que si cliqueu aquí al damunt s'obriria, on hi ha moltíssimes preguntes, que són preguntes freqüents. No? El que han fet ells i elles de l'equip és, les preguntes gairebé sempre es repeteixen, són molt sempre les mateixes, i el que fan és que molts pares que es plantegin aquella pregunta tipus troben la pregunta indexada i per tant troben una resposta adient o una resposta amb un toc de professionalitat i amb un toc de científic, no? D'acord? El moment en què es decideix que el nadó o els fills han de passar una estona a el que serien les escoles bressol, no? I hi ha mares que estan mantenint un alletament, doncs amb aquesta guia el que trobem és com manipular la llet materna quan la portem o la deixem a les escoles bressol. No? Hi ha algun lloc que diuen nosaltres no sabem com manipular això, no sabem com tractar-ho, és que no disposem de no sé què. Doncs aquí amb aquesta guia està explicat quines serien el material bàsic per poder transportar la llet de manera segura i com s'hauria de guardar a el que seria dins de la llar d'infants o l'escola bressol. Vale? Una plana que coneixeu tots i totes, però éreu obligats a ficar-la aquí, no? De lactància. Interessantíssim que no només els professionals de pediatria o de llevadores la coneixin, no? Sinó que molts altres col·lectius mèdics l'haurien de conèixer perquè les mares que estan fent alletament doncs sovint tenen altres patologies, no altres patologies, tenen alguna patologia, alletant no és cap patologia, evidentment, i sempre hi ha el dubte si aquella medicació que m'han recomanat és compatible o no. Fàrmacs, fitoteràpia, homeopatia, altres productes alternatius, procediments mèdics, vale? Les radiografies, m'han de fer un TAC amb un contrast, m'han de fer una ressonància amb no sé què, productes cosmètics, contaminants ambientals, malalties que té la mare, malalties que pot tenir el lactant, si són compatibles o no amb l'alletament. O sigui, no només és aquest fàrmac és compatible, sinó que hi ha un munt d'informació i que si un treballa bé la plana veurà que li dona per molt. I explicar com funciona a les mares a la consulta és força interessant, d'acord? I després tres punts més i crec que acabem sobre el que seria tot el moment de la reincorporació de la mare al món laboral, no? D'aquelles mares que estan alletant. Bé, a ELAMA igualment hi ha un document que està molt ben fet, veus? Si cliqueu aquí al damunt se us obrirà, d'acord? Hi ha un altre full de recomanacions també escrits pel mateix ELAMA i hem trobat també aquesta guia jurídica de la lactància que hem fet l'associació La Mama d'Elx, val? Que està actualitzada el 2021, on hi ha totes aquelles dubtes jurídics o dubtes administratius estan aquí explicats un per un. Per tant, en algun moment que la mare es trobi que a l'empresa li diuen no sé què o no sé quantos o no hi ha aquestes hores de lactància o no, aquí realment està tot molt ben recollit. D'acord? Bueno, aquesta era la presentació que us volíem fer avui i tocar pinzellar de tres coses que ens semblaven que eren prou interessants i esperem que us hagi o sigui d'utilitat i llavors si voleu fer algun tipus de pregunta doncs quan vulgueu, d'acord? Em sembla que això està obert, sí, perfecte. No sé si se'ns escolta o no se'ns escolta. Suposo que he deixat de compartir, no? O no hem deixat de compartir. Però vinga, tancarem aquí i tancarem aquí. Algú té algun... Ah, vale, perfecte, gràcies, Mercè. Perquè això és una mica complicat avui. Ja sé que són temes bastant coneguts i bastant
que tenim tots bastant per la mà, però la idea era donar alguna petita idea, o sigui, algun petit truquet, no?, de que a vegades no estem fent. Quan allà tenen dos germans de diferent edat, algun consell? No sé, Maria, algun consell? Bé, jo crec que pràcticament deixar-se portar, perquè és que el deixa fluir, perquè realment quan estàs allà tant amb tàndem, hi ha mares que poden tenir por que la llet, inclús al principi de tot, quan neix el nadó, pues no n'hi hagi suficient pel nadó, i és ben bé al contrari, no? La llet ja està pujada, com si diguéssim, i tornen a fer calostre, torna a fer calostre i el nen gran torna a prendre calostre, i no cal, poden prendre tant un pit com l'altre, poden variar de pit, el nen gran amb la succió tan intensa que té, doncs fa que l'altre en tingui més, no hi ha cap problema. Penseu també que el nen gran, quan hi ha un tàndem, a lo millor fa pues, la presa del matí de primera hora quan s'aixeque, a lo millor per agafar la migdiada, o a vegades ja ni és a casa perquè dine fora de casa, i a lo millor la d'abans d'anar a dormir, no? O quan passa alguna cosa puntual que necessite pues, el consol del pit, no? Però clar, no és com el petitó, no?, que va fent totes les preses que li toquen, no? I penso que no, els tàndems solen anar molt bé també, I bueno, jo sempre els animo a les mares que es queden embarassades, que no cal que ho deixin, no? Que passa que algunes doncs tenen molt dolor en el moment que estan gestant, és potser més dur mentre estàs gestant el dolor que pots arribar a tenir a la lleta que després quan ja tens el nadó i els dos a la vegada. Vinga. Perfecte. El Francesc pregunta si hi havia algun factor cultural que podia ajudar o fer minvar l'alletament. Específicament no llegeix sobre el tema, Francesc, però sí que l'observació o la consulta et fa distingir una miqueteta un parell de col·lectius, potser per dir-ho d'alguna manera, no? Tot el que seria la població àrab o marroquí, no? Que tenen molt clar que arriba un moment amb què han de parar l'alletament, no? Perquè se'ls recomana i ho han de parar, no? Hi ha alguna mare que si l'acompanyes una miqueteta veus que en aquell moment continua, no? I que s'hi troba còmode. Però incidir aquí jo crec que almenys per la meva part és costós, no? I si no, llavors tenen aquell apartat de que la seva comunitat doncs no veu bé aquest fet de continuar, no? I després tot el que sigui la població negra o subsahariana, no? que almenys la meva experiència personal és que per molt que els expliquis moltes coses, no? Ells tenen uns patrons molt clars a l'hora d'anar al pit i com han de donar i són totalment heterodoxes, no segueixen cap norma de res, no? O sigui, els hi pots estar explicant durant, globalment, però almenys el que he vist a la consulta, que si pots estar explicant durant mitja hora o tres quarts d'hora com fer un bon sàndwich, com apropar i tal, que acabes d'explicar-ho i la mare, pel que sigui, es torna a ficar a la popa això i fa el moviment que fan típic de tassa de cafè, no? Que és que agafen el pit i amb el mugró els hi fiquen dins a la boca i se l'enganxen i ja està. Dius, ostres, porto mitja hora o tres quarts intentant explicar alguna cosa i no tenen problema. Tot i així, jo crec que hi ha moltes mares d'aquests dos grups, no?, que tenen, no tenen un alletament fàcil, no?, sinó que tenen moltes vegades dolor i tenen moltes vegades clivelles, però que ho passen de manera diferent, no ho consulten tan freqüentment. I això sí que és algo que intento activament a la consulta, encara que sigui la revisió dels 4, dels 6, dels 8 mesos o quan sigui, si estan fent alletament, preguntar si està contenta amb l'alletament, si té alguna dificultat, si té dolor, inclús a vegades, no? I t'emportes alguna sorpresa. Bueno, és que sapigueu que el més aviat possible farem arribar la presentació, que ja la tenim gairebé preparada, les preguntes i el formulari per respondre, i això.
Només començar molt ràpidament que l'altre dia vau rebre potser algú un correu dient que s'havia anul·lat o s'havia anul·lat un pedia meeting. Això és un error, no? No s'ha anul·lat cap de pedia meeting, es faran tots els que estan programats, però és que hi havia un doble calendari i aquell calendari intentem eliminar-lo i a l'eliminar vam veure que va soltar un missatge a tothom. No ho farem més i quan acabi el curs aquest any de pedia meetings ja definitivament farem anar el calendari bo. Molt bé, doncs si no hi ha cap altre comentari o pregunta, agrair-vos també a vosaltres que ens hagueu escoltat i que heu tingut temps d'escoltar-nos i fins la propera, ens anem veient, no? Sí, sí, sí. Res, espero que us sigui d'utilitat. Vinga, gràcies. Adéu. Adéu, gràcies. Adéu, gràcies.